Evangeli segons Lluc, capítol 19, versets de l'11 al 27. Paràbola de les mines. Mentre escoltaven tot això, Jesús continuà amb una paràbola, perquè eren a prop de Jerusalem i ells es pensaven que el regne de Déu es manifestaria de manera imminent. Per això digué: un home de família noble havia d'anar-se'n en un país llunyà per rebre-hi la dignitat reial i després tornar. Llavors va cridar 10 dels seus servents i els confià la quantitat de 10 mines, una per cada un. I els va dir: negocieu-hi mentre no torno. Però els seus conciutadans li tenien odi i van enviar una ambaixada darrere seu a dir: no volem que aquest regni damunt nostre. Quan ell tornà, investit de la dignitat reial, va fer cridar els servents a qui havia confiat els diners per saber quin rendiment n'havien tret. Es presentà el primer i digué: Senyor, la teva mina n'ha produït 10. Ell li respongué: molt bé, ets un bon servent, has estat fidel en poca cosa, rep ara el govern de 10 ciutats. Vingué després el segon i digué: la teva mina, senyor, n'ha produïda 5. Va dir també aquest: tu igualment governes 5 ciutats. Però se'n presentà un altre que digué: Senyor, aquí tens la teva mina, que he conservat guardada en un mocador. Tenia por de tu perquè ets un home exigent, reclames allò que no has invertit i cegues allò que no has sembrat. Ell li respon: amb les teves mateixes paraules et condemno, servent dolent. Sabies que sóc un home exigent, que reclamo allò que no he invertit i cego allò que no he sembrat. Doncs per què no posaves els meus diners al banc i ara que he tornat els hauria recobrat amb els interessos? Aleshores digué als qui eren presents: preneu-li la mina i doneu-la al qui en té 10. Ells li contestaren: Senyor, si ja en té 10 mines. Ell replicà: us ho asseguro, a tot aquell qui té li donaran encara més, però el qui no té li prendran fins allò que li queda. I aquests enemics meus que no em van voler per rei, porteu-los aquí i degolleu-los davant meu.